Ràdio LOM, una ràdio de poble. El que també podrem dir és que ara que tenim que... Això ja... És que fa fum, ara fa fum. Fa fum, així, Fa fum. I fa modern. Fum. Hola. Ara per callar, madre, vostè pensarà que va... Així agarrem una llioli de por. Està pegant un marechol. Sí. Tu quan... Bueno, hola, com estàs, Malià? Jo molt bé. Jo també, gràcies per preguntar. Molt contenta, Vicente. Per què? Ai, perquè sí. Per la vida? Per tot. Bueno, pues sí. Vosaltres ara ja tenim una edat que ja tenim que agrair poder estar així. Cada dia, això sí, Vicente. No, cada dia no estem cada setmana. Que sí. Quan venim. Sí, però la vida de cada un, pues que és cada dia. Què ho pa? Això és com és de venir i venir per ahí també. Bueno, pues, i tenim que agrair... Bueno, perquè menys mal que estem bé, perquè si no estiguem bé, així passa una cosa en este poble. Què passa, Múria? Perquè no tenim, que és una cosa que s'ha demanat ara i des d'ací la reivindiquem, que nosaltres no tenim així farmàcia 24 hores. Ah, no en tenim. Hi ha moltes que te toquen anar al Cacerosilla. Sí. I per coses d'urgència. Sí, que t'agarra una mala gana, perquè, clar, perquè tu dona compte, si eres de Silla i tens que pujar hasta Picassent, tu imagina que t'agarra un mal als 3 del matí i en l'ambulatori te diuen, bueno, que tens que anar allí a Picassent que està de guàrdia. De guàrdia, val la pena que toques l'ambulància i te porten a Picassent i comprar el que però l'ambulància de nit tampoc. És que això ho tenim molt mal. És que està molt mal. Així tu tens ganes de morir-te de nit. Mal. I no te salven. O si tenen ganes de morir-te, ho tens fàcil. Ho tens fàcil perquè no venen. No vull. Però no pots, perquè jo ho he intentat a voltes a veure com... No de morir-me. Ai, que susto, Vicente, per l'amor de Déu. Em recorda que s'han de casar. I estem ahí en Esparpaquius i tot. La luna de miel. Bueno, de fer en la banyera... Una escopinyà o alguna cosa, no. Aguantar-se l'aire. Pues aguantar-se l'aire està molt mal, Vicente. I al final tens que eixir a respirar perquè tu no pots autosuïcidar-te morint-te. Claro, no. És que saps què passa? Que si tu deixes de respirar, te mors, Vicente. Clar. Això sí. Això és un consell de vida, Amàlia i Vicente, això és com la botica de l'abuela. No deixeu de respirar en la vida, perquè si no hi haurà vida. Pues les farmàcies tenia que ser 24 hores, que és com els nets i els nebots i tot. Que tenia que ser 24 hores, perquè jo n'hi ha voltes que estic veient la tele i no me va el mando, no sé veure la tele, o se me canvia, ara n'hi ha de los més canals. Ara ja ho crec. N'hi ha un canal del Real Madrid, Real Madrid n'hi ha un canal ara en televisió. Sí. Això és una poca vergonya. Una poca vergonya, perquè no tenim Canal 9, i en seguida tu veus de categoria el Real Madrid i tot. Això no n'hi ha dret. No n'hi ha dret. I damunt ara fan vídeos de valencians i fan uns catalans. És que tenen molt poca vergonya. Tu no has vist el vídeo ese? No l'ha vist. No, pues és un vídeo molt bonico, perquè és de orgullosos de ser valencians. Ai, pues mira, n'hi ha que estar orgullós, perquè mira, veuràs, resulta que els gintoni de Llima, estos el teu netet, sí, el meu xicón, pues resulta que estava jo el dissabte i l'Ancla, que fiquem musiqueta això de quan jo era jove, i entonces pues entra el teu net, i en tots els del bifiter de Llima, pues feren un bifiter de Llima. Jo he portat una sorpresa per dedicar-li el programa. Ai, molt bé. Mira, la camiseta del bifiter de Lima, que és l'equip, i ell fica d'English Corner, que és de Maria Ángeles, que dona anglès, i és la nostra patrocinadora. És l'esponsor. El número escut i tot, i el número 21, que és el millor número del món. El millor número del món, això va reconegut la ONU. Això és de... El millor número del món és 21. Molt bé. I bueno, i canviant de tema. Ai, Múria. Canviant de tema. Jo ara, que estem parlant de tot un poc, nosaltres volem ja reivindicar quasi... que se mos paguen un dinerets. Home, pues sí, Vicente. Perquè ara que està l'Ajuntament era un superàvit de 4.000 milions d'euros de superàvit. Què? Algo així n'era, o 8.000, no ho sé. Això és una una fotracà de diners. Molts diners. De superfavi, doncs, a quant aixima cau? A molt. A molt, doncs 42.000 milions. En el poble en som 35.000 habitants, Doncs això és un total de molts diners. Molts diners. A nosaltres, que
no cal que ni se doneu a tots, en què mos els doneu a l'Amàlia i a mi. Nosaltres sabem distribuir-los molt bé. Per la luna miel que tenim que fer i per la boda i pel convit, que on el fem, el convit, que el fem en el Quiquet o en el Gómez. En el Poli no, perquè no mos convida a l'arròs en bogavante. No, però en el Gómez estaria molt bé, Vicente. No, és que el Gómez ja no... ja està atacat. Ai, collons. És que s'ha quedat antiquat. Ella de l'ermita per cavall ja no passa, perquè se queda ahí en l'ermita... No, perquè després tens que pujar amunt. És que els que feien este poble no podien haver aplanat un poquet. Ara, mos ha fet... Ara ja l'entenem. Ara, quan me n'echa la boca és que se'n tenim que anar. Ara, pues... Bueno... Hasta la setmana que viene. Recuerdos a la familia Toche, eh? Gràcies. Bueno... No, pues estarà millor fet el poble ese de la teva família. Radio Lom.